De les diverses empreses dedicades a la genealogia genètica que existeixen actualment, la nord-americana Family Tree DNA va ser de les primeres a oferir anàlisis d'ADN amb finalitats genealògiques. Bon dia i benvinguts al primer d'una sèrie de vídeos tutorials dedicats a explicar com funciona la pàgina web d'aquesta empresa, veure quins serveis ofereix i interpretar-ne els resultats, que ens ajudaran a avançar en la nostra recerca. Bé, per situar-nos, deixeu-me fer una breu introducció històrica. Family Tree DNA va ser fundada l'any 2000 per Bennett Greenspan, un empresari nord-americà d'origen jueu i aficionat a la genealogia. Greenspan estava investigant els avantpassats de la seva línia materna i es va trobar amb el que en anglès es coneix com una brick wall, és a dir, una paret de maons. La imatge d'una paret és força descriptiva per explicar aquell punt en el que no pots avançar més en una investigació per falta de documentació i evidències. És el que en català en diríem un atzucac. Bé, la qüestió és que en aquell moment Greenspan tenia presents dos casos que havien aparegut feia ben poc als mitjans. Per una banda, el debat existent entre historiadors nord-americans sobre si Thomas Jefferson, el tercer president dels Estats Units, va tenir descendència amb la seva esclava Sally Hemings. És el que es coneix com la controvèrsia Jefferson-Hemings. El 1998, un estudi publicat a la revista Nature va comparar el cromosoma Y dels descendents per línia masculina d'un d'aquests fills de la Sally amb el cromosoma Y dels descendents d'un oncle patern de Jefferson. Com ja he explicat en d'altres vídeos, el cromosoma Y es transmet gairebé de forma immutable de pares a fills i, per tant, permet determinar si dos individus estan emparentats per la línia masculina directa o no. Així, mitjançant la genealogia genètica, es va cloure un debat que durava pràcticament des de la presidència del mateix Thomas Jefferson fa 220 anys. I sí, Thomas Jefferson era el pare biològic d'Eston Hemings, un dels fills de la Sally, i probablement dels altres 5 fills també. A la descripció aquí baix us deixo l'enllaç a l'estudi. Per altra banda, un estudi publicat un any abans a la mateixa revista anava fins i tot més enllà en el temps. Segons la tradició bíblica, els grans sacerdots jueus, els Cohen, serien descendents per línia masculina directa d'Aaron, el germà de Moisès. Aquest estudi analitzava el cromosoma Y de jueus de diferents llocs d'origen, com Israel, Estats Units o el Regne Unit, i pertanyents a les dues grans comunitats jueves, els asquenazites, establerts a l'est d'Europa durant els segles X i XI, i els sefardites, provinents de la península Ibèrica fins a la seva expulsió el 1492. Doncs bé, observant la distribució d'un marcador del cromosoma Y en població jueva, tant de llinatges sacerdotals com de la resta de jueus, es va trobar que hi havia diferències significatives. Però és que a més això era així per les dues comunitats, tant l'asquenazita com la sefardita. És a dir, que la tradició era anterior, com a mínim, a la diàspora jueva i a la formació de les dues comunitats durant l'edat mitjana. També us deixo l'enllaç de l'article a la descripció del vídeo. Tornem al nostre amic Greenspan. Com deia, mentre investigava la línia paterna de la seva mare, amb el cognom Nitz, es va trobar en un atzucac, en un carreró sense sortida. Greenspan tenia cosins a Califòrnia amb el cognom de la seva mare i havia descobert que a l'Argentina hi havia algú amb el mateix cognom i també amb orígens a l'Europa de l'Est. Tenint presents aquests dos estudis, va voler utilitzar el mateix mètode de comparació d'ADN per la seva pròpia genealogia. Així que es va posar en contacte amb un dels autors de l'estudi sobre els llinatges jueus, el doctor Michael Hammer, de la Universitat d'Arizona. Greenspan va descobrir que els laboratoris acadèmics no oferien aquest tipus d'anàlisis al públic general i tampoc existien al mercat empreses que es dediquessin a això. Així que va decidir crear una empresa dedicada a utilitzar la genètica per resoldre problemes de genealogia. En els seus inicis, Family Tree DNA oferia l'anàlisi de 12 marcadors del cromosoma Y i de la regió HBR1 de l'ADN mitocondrial. És a dir, permetia investigar respectivament la línia masculina directa, el pare del pare del pare, i la línia materna directa, la mare de la mare de la mare. Progressivament van ampliant l'oferta, més marcadors del cromosoma Y, més regions de l'ADN mitocondrial i l'anàlisi també de l'ADN autosòmic i el cromosoma X. Fins a arribar al dia d'avui. Parlem ara de què ens podem trobar avui, abril de 2022, i de quins preus estem parlant per cada prova. Family Tree DNA permet demanar separadament l'anàlisi de l'ADN autosòmic, el cromosoma Y o l'ADN mitocondrial. És a dir, que si ens interessa una prova, pagarem només per aquella anàlisi en concret. Però alhora, l'empresa garanteix que conservarà la mostra de saliva que li haguem enviat durant 25 anys. De manera que si més endavant ens decidim fer una altra prova, es pot aprofitar la mateixa mostra de saliva que hem enviat sense necessitat d'enviar-ne una altra. Així ens estalviarem el cost d'enviar una nova mostra, que bé, són 10 o 12 euros,
però sobretot el temps que triga entre rebre el kit de presa de mostra i tornar-lo a enviar, que podria ser d'uns 2 mesos. Per al cromosoma Y, Family Tree DNA ofereix la possibilitat d'analitzar 37 o 111 marcadors STR. Com més marcadors mirem, més fàcil serà discernir entre algú que descendeix d'un avantpassat de fa 1.500 o 2.000 anys d'un de fa 300 o 400 anys, i per tant rellevant des del punt de vista genealògic. També se'ns ofereix la seqüenciació completa del cromosoma Y, amb el VIC Y700. És un test amb més profunditat de detall i aporta més informació, sobretot a un nivell més antropològic que genealògic, però evidentment és molt més car. Actualment, la prova de 37 marcadors costa $119, uns 110 euros. La de 111 marcadors, $249, que són uns 230 euros aproximadament. I el VIC Y700 té un cost de $449, que són uns 410 euros. El meu consell, si us esteu plantejant fer-vos una anàlisi de cromosoma Y, és que comenceu amb la prova de 37 marcadors, que és la més barata. I si amb 37 marcadors no teniu coincidències, no aneu més enllà. Sempre estareu a temps, si cal, de contractar una anàlisi més avançat. Per a l'ADN mitocondrial, actualment s'ofereix l'anàlisi de la seqüència completa. En cert sentit, l'ADN mitocondrial funciona d'una forma anàloga al cromosoma Y. En aquest cas, es transmet per via materna directa, de la mare als fills, tot i que només les filles el transmetran a la següent generació. La diferència és que, tractant-se d'una seqüència tan curta i que a més és molt estable, podem trobar dues persones que comparteixin exactament la mateixa seqüència, però que l'avantpassada comuna hagi viscut fa 1.500, 2.000, 3.000 anys. Per tant, és molt menys útil, però que sapigueu que existeix. L'anàlisi d'ADN mitocondrial té un cost de $159, uns 145 euros. Finalment, Family Tree DNA ofereix l'anàlisi de l'ADN autosòmic, amb el nom de Family Finder. Des d'un punt de vista genealògic, segurament aquesta sigui la prova més útil, i seria l'equivalent a la prova que ofereixen altres empreses com MyHeritage o 23andMe. L'anàlisi dels 22 parells de cromosomes i del cromosoma X ens proporcionarà una llista de persones amb qui compartim una certa quantitat d'ADN. En principi, quan més ADN compartim, més propera serà la relació. Entre un tiet i un nebot hi ha un 25% d'ADN en comú. Entre dos cosins, un 12,5%. Entre dos cosins de segon grau, tan sols un 3%. Però això són valors mitjans. El problema és que l'ADN es transmet de forma aleatòria. Així que, com més llunyana és la relació, més difícil resulta calcular el parentiu basant-nos únicament en la quantitat d'ADN que compartim. Una altra informació que ens donarà l'anàlisi de l'ADN autosòmic és l'estimació ètnica, els famosos percentatges. No en soc gaire fan, ja ho he dit altres vegades, però igualment, ja que ho tenim, també en parlarem. Si us esteu iniciant en la genealogia genètica, us recomano una anàlisi d'ADN autosòmic, ja sigui el Family Finder de Family Tree DNA o les proves que ofereixen altres empreses com MyHeritage o 23andMe. Amb el temps, quan ja hi estigueu familiaritzats, ja serà més viable fer altres proves com el cromosoma Y o l'ADN mitocondrial. Si us esteu iniciant en la genealogia, també us puc recomanar fer-vos una prova d'ADN, tot i que insisteixo que l'anàlisi d'ADN no substitueix la genealogia tradicional. De fet, a una anàlisi d'ADN li traureu molt més profit si partiu d'una base genealògica ben treballada. A banda de ser la prova més útil, l'anàlisi d'ADN autosòmic és també la més barata. El preu del Family Finder actualment és de $79, que serien uns 70 euros. A més, si us heu fet la prova en d'altres companyies com les que he esmentat abans, sapigueu que podeu carregar les dades en brut a Family Tree DNA de forma totalment gratuïta. Això us permetrà tenir accés a la seva base de dades i trobar noves coincidències. A més, pagant una petita quantitat, crec que són uns 20 euros, tindreu accés a l'estimació ètnica i a altres eines que poden ser útils. A mesura que parlava de cada prova, n'he anat donant els preus actuals, però la veritat és que contínuament estan fent ofertes amb qualsevol excusa, ja sigui per Nadal, el dia del pare, el dia de la mare, el Black Friday o fins i tot l'arribada de l'estiu. De fet, mentre preparava aquest vídeo, hi havia contínuament ofertes per Sant Valentí, pel dia de Sant Patrici, amb descomptes de 20 o 30 euros pel Family Finder, per exemple. De manera que si us esteu plantejant fer-vos qualsevol d'aquestes proves, us aconsello que tingueu una mica de paciència i que ho encarregueu quan hi hagi alguna d'aquestes ofertes, amb la qual cosa us podreu estalviar uns diners. Per ara, això és tot. En propers vídeos tractarem amb més profunditat cadascuna d'aquestes proves i també explicaré com configurar i personalitzar el nostre compte d'usuari, ja sigui per la informació que hi hauríem de tenir, com des del punt de vista de la privadesa i la protecció de dades.
Però això serà el proper vídeo. Si us ha agradat el vídeo, feu clic al botó m'agrada d'aquí sota i també podeu deixar algun comentari amb algun dubte o suggeriment i sobretot no us descuideu de subscriure-us al canal si encara no ho heu fet. Fins aviat!